Per nosaltres és molt important no només la creació d'ocupació, sinó també garantir les oportunitats per a les persones de Viladecans. I per això tenim molts dispositius a la ciutat que el que hem volgut és concentrar en aquest espai del Cúbic, fer una mostra de tot allò que està pensat, que estem treballant des de l'Ajuntament, des de les empreses de la ciutat, amb la col·laboració de tothom, per orientar les persones, per millorar les capacitats de les persones i, per tant, per garantir més oportunitats d'ocupació en tota aquesta ocupació que s'està generant a la ciutat. La Diputació de Barcelona ha volgut impulsar aquest fòrum, ha volgut ajudar l'Ajuntament, perquè també és la nostra missió, no? Ajudar el món local a tirar endavant projectes que tinguin impacte. Jo crec que aquest projecte té molt impacte. Primer, perquè és una manera de mostrar a la ciutadania tot el que ja es fa i perquè introdueix, per mi, un concepte que és fonamental per la millora del talent, que és el tema de l'educació i de la formació contínua. La primera, per millorar els resultats d'abandonament escolar, com ho comentava l'alcalde, i després de reduir el gap que existeix entre el que necessiten les empreses i el que està proveint el sistema educatiu. És una manera d'exposar el talent que tenim a la ciutat, és una manera d'exposar tot el talent que podem oferir a les empreses i és una manera d'ajudar a entendre els nois que sortiran o la gent, a tota la gent que vol trobar feina, les oportunitats que hi ha dins la ciutat. Com a empresa que ens dediquem a la producció de semiconductors, que estem instal·lats aquí des de fa un parell d'anys, per nosaltres és un punt interessant d'entrada per de cara a futur, perquè la gent ens conegui, perquè la gent vulgui venir a treballar amb nosaltres al futur. Nos ha gustado mucho lo que es el diseño del espacio y pues dinamizar un poquito el empleo local, en este caso pues desde Viladecans o los pueblos alrededor, para por ejemplo nosotros en el aeropuerto, me parece una muy buena iniciativa y desde el inicio teníamos, está bien organizado porque aparte de tener entrevistas programadas que nos han mandado con antelación, pues están viniendo también candidatos de forma espontánea y hemos tenido buenos perfiles y la verdad es que estamos muy contentos de momento. Pues pienso que es una oportunidad muy grande para todas las personas que quieran buscar un trabajo, ¿no? Hay muchas oportunidades a futuro, se pueden desempeñar en muchas funciones, y yo creo que es una buena manera de incentivar a que las personas participen. La iniciativa me parece genial porque conoces directamente al empresario y el empresario te ve directamente a ti y puede hablar contigo. No es como mandar los currículos, por ejemplo, vía email que no te conocen, no saben quién eres ni cómo eres. Entonces aquí quizás, ¿sabes?, das una pequeña oportunidad al trabajador que busca trabajo pues para esto, para poder socializar un poquito más.